Guana, a la Montse Germán i l'Àurea Márquez, que això m'agradaria saber una mica, vosaltres ne porteu dues, bueno, hi ha una prèvia, però l'estrenar i l'obra, amb què us quedeu? És a dir, quina conclusió traieu de l'obra? Amb què us quedeu? Què és el que us ha frapat més? No? Que s'ha de viure. Sí. S'ha de viure, aprofitar la vida, aprofitar els moments bons que hi ha i els dolents intentar passar-los el millor que es pugui, i crec que és una mica el missatge general que... I jo també, exactament el mateix. És que d'això es tracta, no? Malgrat tot, hem de tirar endavant i sempre hi haurà algú que està pitjor que tu. Evidentment. Sí. I potser el que està pitjor és el més optimista. Exacte. De vegades No? passa, sí. Ens queixem de moltes coses, però el que està pitjor és el que dona més. I sempre mirar endavant i mirar amb optimisme i pensar que tot pot sortir bé, no? No quedar-te en lo negatiu. És la cuna matata, Cap problema. de l'obra, cap problema, que repetiu moltíssimes vegades com una mena de mantra, per intentar. Perquè la casa on es reuniu és una casa, doncs, allà dintre us tanqueu per intentar que tot allò que els vostres mals, els vostres problemes es quedin allà dintre, no? És allà on aquella casa a la muntanya on feu teràpia, seria com una teràpia nadalenca. És el que anava a dir, crec que aquestes amigues potser no van al psicòleg i es troben allà i allà doncs van traient els seus testimonis i es van sanant d'alguna manera entre elles. I aquest Nadal especialment. Sí, és una situació molt límit. Les altres vegades que ens hem trobat potser no era tan dur, però aquest moment és un moment molt dur per totes. Sí. I quan surten d'allà passen coses. Exacte. I el paper del vent, perquè el vent té el seu paper a l'obra. Sí, el vent és un leitmotiv, no? És com una mena de fil conductor que de vegades està més suau, de vegades més fort, de vegades... Bueno, sí, és el que cus una mica totes aquestes escenes. Seria una mica també el vent quan bufa fort, és quan us esquitxa més, no? I després tendeix a calmar-se, no? Sí, que estem de cara al vent com el Raimon, no? Allò anant enfrontant les ventoleres de la vida. Jo he entès que és una obra que l'escenari us afecta a vosaltres, els problemes els teniu vosaltres, però que d'alguna manera interpel·la, no? També l'espectador, en el sentit de que són els vostres problemes però també poden ser els nostres o els problemes que hi ha al món, no? Però sí que aquesta és, no? La gràcia. L'he entès. Que tu t'identifiques amb el que està passant allà i d'alguna manera també et pots quedar amb aquest missatge de dir anem endavant, no? Malgrat tot, a tots ens passa, tots vivim situacions dures i complicades, no? I el món potser està tan fotut, hi ha un cert pessimisme ara mateix al món, per tant el missatge final seria una mica optimista, no? Que davant de tots els problemes que hi ha al món actualment doncs no baixem la guàrdia o una matata. Exacte, no? Intentem trobar la calidesa dintre de tot. Com us heu sentit? És a dir, us ha afectat internament el paper? Perquè a vegades sí, assumiu el vostre paper, el protagonista, etc. Però a vegades són papers que toquen més o menys, no? A mi no, personalment, perquè és un tipus de treball que com que has de saltar d'un lloc a l'altre d'una manera molt ràpida, sense transició, és una mica anar creant petits moments de veritat i la suma d'aquests moments fa el resultat, però vas d'aquí i allà, no és un procés de dir m'he treballat el fet de ser una dona violada, etc. No. Perquè crec que no va per aquí, aquesta feina. Sí, no, totalment, a mi passa igual. No estàs tota l'estona en un estat d'ànim, que és el que t'està guiant tota l'obra i t'està mantenint allà. Precisament per això la manera que té el Manel de dirigir també és aquesta, no? Ens fa fer aquests canvis. I d'escriure, l'escriptura, sí. I clar, com aquests canvis hi són, passem de riure i estar en una situació d'alegria a caure en la consciència del que ens està passant, no? I això és tota l'obra. I per què Nadal? Perquè Nadal pot ser un bon moment per... Jo crec que
és una època de l'any on el cor està una mica més estovat, no? No sé, per alguna cosa, no? Hi ha com... I quan està més estovat poden passar més coses, potser està escrit per això, no sé. Sí, no ho sabem tampoc, de fet no ho hem parlat mai No. perquè és Nadal, i això li hauries de preguntar al Manel. Té algun gos que es diu Ramiro? Sembla que no. No? Clar, és que donen ganes de no tenir gossos, No, eh? Donen ganes de no tenir gossos. Acabo. Ja us he dit que jo sóc un fan de la sèrie, ja la veiem cada dia. La pregunta que estem fent és, quan tornes? Em sembla que ja vaig Ja dir està? ahir o avui. Ah, doncs que jo avui no l'he vist. No sé, vaig un dia d'aquests, Ah. perquè torno per Nadal com els torrons. Sí, I que ha de ser ja, perquè la sèrie em sembla que es deixa d'emetre el dia 19, Sí. o sigui que ha de ser ja. Val, és que tinc els capítols d'ahir avui Molt bé, pendents. molt bé. Sí, perquè la meva dona ha tingut una neta i... Felicitats! Home, Per això Nadal. ja t'ocupa tot el Per temps. Nadal, això, Molt bé, sí, molt sí, bé. jo ja tenia una, però la meva... Molt bé, Mare molt de bé, senyor. Que maco. Bueno, doncs per això, Hakuna Matata, no? Una matata, vinga, matata. Escolteu, Àurea i Montse, gràcies per atendre. Gràcies, Rafa. I això, i bon Nadal i llarga vida a l'obra. Igualment, gràcies. Igualment, gràcies. Adéu.